Qui diries que està més avançat en la IA? El polonès, el suec o el català? La comunitat catalanoparlant és una de les més actives a la xarxa des de la popularització d'Internet als anys 90. Des del primer moment, va optar per expressar-se en català en comptes d'escollir altres llengües. Empreses, institucions públiques i privades i entitats de la societat civil van fer la mateixa aposta lingüística. Així, van sorgir propostes com l'edició catalana de la Viquipèdia, la primera a publicar un article després de l'anglesa, o Softcatalà, que van contribuir a crear tota la informació amb la qual s'han entrenat les IA. Aquesta vitalitat ha fet que el català despunti com a llengua mitjana d'Europa en els models de llenguatge estès i en els chatbots generatius que s'entrenen amb el contingut disponible a la xarxa, tot i que té menys presència en els assistents de veu tradicionals, com Siri o Alexa. El projecte Aina, des de la recerca aplicada, l'aposta comercial d'empreses tecnològiques catalanes per oferir serveis de veu i IA en català i l'entrada de les institucions catalanes en aquest mercat obren perspectives de futur favorables al català. Així que juguem en una bona lliga. El català forma part del grup de llengües mitjanes que tenen una presència important en l'àmbit de les tecnologies de veu i la intel·ligència artificial, juntament amb idiomes com el polonès, que té 50 milions de parlants, el neerlandès, que en té 24, o el suec i el txec, que en tenen 10.